Presidenta, president, membres del govern, membres de la cambra. Quan nosaltres hem dit ben alt i ben clar que creiem que havíem de posar fi al processisme per evitar que hi hagués la remota possibilitat que ningú intentés utilitzar el discurs independentista per legitimar-se en el poder o per crear una hegemonia política determinada, vam posar la qüestió del referèndum, no només nosaltres, sinó un conjunt de moltíssima gent i d'entitats i actors d'aquest país, el referèndum d'autodeterminació d'aquesta part dels Països Catalans, precisament com a solució a la qüestió del processisme, amb una data concreta, amb una pregunta binària sobre el naixement de la República Catalana. La llei del referèndum d'autodeterminació, que ja tenim aprovada, proclama en l'article 4 quins són els efectes d'aquest referèndum i, per tant, d'alguna manera, la llei aprovada ahir és un epitafi al procés polític que ha viscut Catalunya en els últims 7 anys, perquè no tinguem cap dubte que no podrà repetir-se d'alguna manera un segon 9N, no perquè no tingués moltíssima potencialitat aquell acte massiu de desobediència de milions de persones la tardor del 2014. Però per construir un autèntic artefacte democràtic que ens convoqui de manera vinculant políticament, sinó, a més, com tantes vegades hem dit, que sigui efectiu, per nosaltres ens cal un instrument que ens reconegui plenament aquesta sobirania i que ens digui exactament què passarà i quin és el camí que seguirem un cop s'hagi produït la declaració d'independència i la proclamació de la República, sempre que el sí guanyi el no en el referèndum de l'1 d'octubre. I aquest és l'objectiu d'aquesta llei de transitorietat que hem presentat avui a consideració d'aquesta cambra. Quan nosaltres hem dit ben alt i ben clar que no volíem baixar una bandera per pujar-ne una altra i que volem una república per canviar-ho tot, ho fem des del convenciment que el nostre discurs polític i el nostre projecte polític no es construeix en base a un projecte etnicista o identitari. Mai en aquesta cambra, mai als carrers, quan hem defensat el projecte independentista, hem articulat un discurs etnicista. Va ser ahir, vam poder veure, i avui, quins són els grups parlamentaris que ens diuen qui són o com són els catalans i quines són les identitats que els catalans poden tenir. Diuen els catalans poden ser catalans, catalans i espanyols, la majoria ens sentim catalans i espanyols. Mirin, en aquest país la gent té identitats múltiples. Identitats, gent que se sent catalana masic, gent que se sent argentino-catalana, gent que té 3 identitats polítiques, gent que construeix la seva identitat política molt més enllà de banderes, a partir del seu fet de gènere, a partir de la seva orientació sexual, a partir dels seus compromisos polítics. Deixin de simplificar la qüestió de les identitats. Aquest és un país riquíssim en identitats i precisament per donar una oportunitat política a aquestes identitats, nosaltres apostem per construir aquesta república catalana de la mà d'aquesta llei de transitorietat jurídica i fundacional. Som conscients que la crisi econòmica que vam engegar l'any 2008, que vam començar a patir a les nostres pells i en les nostres vides a partir de l'any 2008, no només ha estat una crisi que ens ha afectat econòmicament a l'Estat espanyol, sinó que ha estat també la crisi determinant de les institucions polítiques de l'Estat espanyol, del seu vell sistema de partits, dels valors que representen el règim del 78 sorgit de la transició espanyola. I aquesta crisi econòmica, acompanyada de la crisi política i acompanyada de la crisi territorial, aquesta triple crisi, nosaltres l'hem acompanyat de 3 pulsions democràtiques vinculada a la resposta a cada una d'elles. I des d'aquesta triple pulsió democràtica de mobilització als carrers hem demanat de destituir aquest règim i de constituir un nou marc polític que es diu República Catalana. Tots els actors hi han contribuït, des de la plataforma d'afectats de la hipoteca a l'Assemblea Nacional de Catalunya, des de l'Assemblea de Mestres de Mallorca a les vagues generals contra les reformes laborals, des del 15M a la plaça Catalunya fins a Òmnium Cultural. Des d'aquests espais i des de tants altres hem construït aquest missatge i aquesta proclama que volem República Catalana. Tanmateix, i davant d'aquest desig, d'aquesta voluntat d'esperança, som conscients que el temps corre i que el temps corre probablement en contra nostra, perquè davant nostre l'Estat espanyol i el règim del 78 es va refent, es va reconstruint. De moment ja van canviar el rei per via de lectura única i sense sotmetre-ho a referèndum. Construeixen després de cada elecció majories constitucionalistes, on haurien de dir majories patriòtico-espanyolistes per evitar l'exercici dels drets democràtics del poble de Catalunya. I al final, el partit més corrupte d'Europa, no sé si el més radical,
però el més corrupte d'Europa, acaba governant i tancant per dalt el règim al servei de les elites. I ho vam veure, no només el govern polític, també el govern judicial de l'Estat espanyol, abans d'ahir, obria l'any judicial de la mà del rei Felip VI i veiem com un rere l'altre tots els magistrats i fiscals de la cort anaven ja dient què decidirien sobre Catalunya i com tenien un compromís claríssim amb la indissolubilitat de la corona espanyola. Una cúpula judicial, per cert, que us hauria de fer vergonya als partits estatals, que tot i que és escollida per vosaltres des del Congrés, des del Senat i des del Govern, a través dels vostres delegats, el Consell General del Poder Judicial, donava la terrible imatge de 12 homes, 12 homes en una judicatura que les dones representen el 53%, i no hi havia ni una sola dona. Aquesta és la vostra democràcia, que deixa la meitat de la població fora del govern de la cúpula judicial. Una bona postal del vostre profund sentit democràtic. I davant d'això, l'horitzó del referèndum segueix demanant construir horitzons, horitzons de futur en base a uns valors polítics diferents que resolguin aquesta crisi política, econòmica i social que travessa els Països Catalans. Quan hem dit ben alt i ben clar que volíem obrir un procés constituent com una de les nostres principals demandes en la campanya del 27 de setembre, no hem trobat cap altra forma de fer-ho efectiu que exercint primer el dret a l'autodeterminació. I en aquest sentit, penso que a l'esquerra sovint ens hem empescat en interessantíssims debats, però no hem trobat una altra fórmula de recosir la nostra sobirania que no passi primer per l'exercici del dret a l'autodeterminació, perquè no podem exercir la sobirania des de la condició de comunitat autònoma. És així. I no ho diem nosaltres. Un dels pensadors jurídics espanyols més interessants, el professor Tomás y Valiente, escrivia, convocat pel Departament de Justícia de la Generalitat, un interessantíssim estudi titulat Soberania y autonomía en la Segunda República y en la Constitución de 1978, i la conclusió, després de l'anàlisi de tota la teoria constitucional, és que autonomia no pot ser mai sobirania. Perquè precisament sobirania és la capacitat de legislar sobre tot allò que vulguem i per derogar i aprovar totes aquelles lleis que vulguem, amb l'única limitació en els règims constitucionals del dictat d'una Constitució. I efectivament, allà on hi ha una Constitució, difícilment hi pot haver una sobirania que no sigui la de la pròpia Constitució, perquè l'única manera de tenir sobirania plena i originària és precisament tenir una Constitució. I, per tant, com que només el poder constituent actua amb sobirania, nosaltres volem tenir poder constituent. I nosaltres, per tant, hem de superar aquesta Constitució, hem de superar el que diu la Constitució, el que diu l'Estatut, perquè el que volem, doncs, és abordar aquest debat profund sobre poder constituït i poder constituent. I aquest és el debat central que nosaltres tenim aquí i el que, en definitiva, cadascun de nosaltres ha d'abordar. Existeix un subjecte polític que es diu Catalunya? Sí o no? Si existeix aquest subjecte polític, li volem donar plena sobirania? Sí o no? Si té plena sobirania, té capacitat d'obrir un procés constituent. Si no reconeixem el subjecte polític, és impossible tenir sobirania i, per tant, tenir procés constituent. Nosaltres, com a CUP, és evident quina és la forma en què resolem aquesta qüestió. Els carrers d'aquest país també l'han resolta en els últims anys de manera massiva i clara, però sí que abans m'agradaria apuntar tres antecedents claríssims de la història d'aquest país que ens demostren que som un subjecte polític, per més que sigui una tautologia per alguns. Quan l'any 1931 Francesc Macià proclama la República Catalana el 14 d'abril i ho fa abans de l'aprovació de la Constitució espanyola, està demostrant l'existència d'aquest subjecte polític. Quan aquest mateix Parlament l'any 1933 aprova el seu Estatut Interior i diu que el poder de Catalunya emana del poble, que l'exerceix mitjançant els organismes de la Generalitat, en el seu article primer, està dient que existeix un subjecte polític que es diu Catalunya. Quan es recuperen les institucions republicanes amb el Reial Decret de l'any 77 de restablir de la Generalitat de Catalunya, reconnectant-la amb la Generalitat Republicana, s'està reivindicant aquest subjecte polític. Tres moments, 31, 33, 77, que responen sempre la reivindicació d'aquest subjecte polític amb la mobilització dels carrers, amb la construcció d'una resposta des de la gent davant d'un poder autoritari, davant de l'agonia de la dictadura de Primo de Rivera, davant de l'agonia del règim de Franco i avui davant d'aquest règim del 78 que agonitza i que volem enterrar i desterrar amb aquesta llei de transitorietat jurídica.
Quan nosaltres hem dit ben alt i ben clar que tenim legitimitat política contra una legalitat espanyola autoritària i mancada de legitimitat, i en aquest ple, en una, bé, i perdoneu la vanitat, en una interessantíssima interpel·lació que vam tenir amb el conseller de Justícia sobre justícia democràtica i estat autoritari de dret, i allà vam cartografiar quin era el desastrós estat del concepte de justícia a l'estat espanyol, penso, davant d'aquesta situació, nosaltres volem posar una reivindicació de la legitimitat política, amb la que construïm en aquesta llei de transitorietat una mínima institucionalitat, una mínima arquitectura provisional per arribar al procés constituent. Establim unes garanties de dret, establim una nacionalitat catalana que, per cert, amplia el concepte de nacionalitat espanyola, que amplia el cens que tindrem a les eleccions constituents, serà ja molt més ampli que el cens de del referèndum de l'1 d'octubre i, per tant, estableix quines han de ser les línies sota aquesta idea de l'ampliació del concepte de ciutadania, perquè nosaltres pensem que en aquest país no hi poden haver ciutadans de primera i ciutadans de segona, hi ha d'haver un únic país, hi ha d'haver un sol poble i, per tant, hem d'apostar fortament per aquesta idea de la cohesió i de la única comunitat només fent un ple reconeixement dels drets polítics de tothom que viu a Catalunya. I sabem que en aquest mandat i en aquest plantejament que assumim amb la llei de transitorietat no sempre podrem transitar de la llei a la llei, com s'ha dit tantes vegades. No perquè no vulguem, sinó perquè tenim un estat en contra amb els seus tribunals atacant a tort i a dret aquest vespre mateix. No sé si també ha sigut amb nocturnitat el que ha fet el Tribunal Constitucional. I, per tant, ens esbossa la dificultat que tindrem a l'hora d'abordar la qüestió de la implementació de la República Catalana. I acabo, penso, amb una visió que volem reivindicar sobre, almenys des de l'esquerra, de com hem entès sempre el dret. Nosaltres no hem entès, i ho hem repetit moltes vegades mai, el dret com una cosa estàtica, monolítica, com una mena de llosa immòbil que hem d'aguantar sobre les nostres espatlles, que és la visió que ens ha venut sempre a la dreta jurídica. Nosaltres hem entès que el dret és plural, que el dret està en moviment, que el dret és dialèctic i que sobretot està conversant constantment entre allò que està constituït, entre el poder i entre el carrer, entre la societat, el dret sociològic, tal com explicava ahir en un interessantíssim article el professor Albert Noguera. I el dret que està constituït ha de buscar adaptar-se al dret de la societat i als desitjos de la gent, i no pas aixafar i esclafar els desitjos de llibertat, d'esperances i de construcció de futur de la gent. Per tant, no us equivoqueu, identitaris, diguem-ne, dels partits unionistes. Aquest no és un conflicte entre dret espanyol i dret català. Que ningú intenti vendre aquesta visió, perquè no és un debat sobre dues legalitats com si discorressin de forma paral·lela. És un debat entre poder establert i poder constituït, poder vertical i poder monàrquic, contra un poder que construeix des de baix, des d'una legalitat de poder constituent i des d'una legalitat que no busca pas construir-se des del poder, sinó sobretot discutir el poder des del carrer. Aquí us deixem, doncs, aquesta llei de transitorietat i d'inici de la República Catalana, que sobretot no ha volgut predefinir cap model. Ha volgut únicament destituir el règim del 78, atenallar les cadenes del règim del 78 i deixar aquest poble que reivindica la seva sobirania i que s'exigeix en subjecte polític per tal de començar a caminar i començar a construir com ha de ser aquesta República Catalana. Quan hem dit ben alt i ben clar aquests darrers dies en una cançó que ha estat viral a les xarxes que ho tindrem tot i que es parlarà de vida, és sobretot perquè tot això que he dit només té sentit si és per parlar de vida, per parlar de les nostres vides, perquè tot el que hem defensat des d'aquest faristol en aquesta legislatura ha estat sobretot una eina forta i decidida per bastir una república que ens permeti viure vides dignes. I perquè al final, com deia Allende, a qui recordem sempre, a cada cop que s'acosta l'11 de setembre, la història és nostra i la fan els pobles. Fem la nostra. Moltes gràcies, senyor Salellas.